Així ha cremat avui capvespre part del solar de Can Domenja, a Palma, que és propietat del Consell de Mallorca. El foc ha pres el rostoll i ha pogut ser controlat amb facilitat. Abans, però, ha afectat una superfície considerable del terreny. L'incendi ha fet molt de fum i la policia ha tallat fins i tot la circulació durant una estona en un sentit al carrer Uruguai, entre Can Domenja i el Palma Arena.